Benvinguts a aquest nou vídeo de República Juganera. Avui us portem un vídeo especial El nostre primer tag. que ens ha taguejat l'amic de la taula plana. En el tag dels antònims. Sí, moltes gràcies. I això és el primer tag i anem a veure com surt això. Tag dels antònims. Començarem amb quin primer? Quin és el primer antònim? Gran, petit. Doncs com a joc més petit, el que hem triat és el Port Northwood. Perquè és tan petit, de fet, que la caixa està buida, perquè tenim la baralla aquí enfundada, no? Però deixat davant d'això, és un joc que són 54 cartes i, a més, és petit i en comparació amb la jugabilitat i la diversió i tot això, hem cregut que era la millor opció. És per un jugador, però. És per un jugador, però és el que diem, és aquest també que entre dos pots jugar perfectament. I com ocupa molt poc espai a taula, doncs és ideal. Aquesta és la nostra elecció. I ara el gran. Aquí el tenim, el gran. Hem triat l'Arkham Horror. Sí, complet. Segona edició. S'ha Segona de dir que edició. les caixes estan... excepte aquesta, no? Sí, en realitat ho tenim tot en uns maletins allà, sí. Sí. L'apartem. L'hem triat de gran, no pel que ocupen les caixes, evidentment, sinó pel que ocupa desplegat, perquè pots jugar fins i tot amb les 3 expansions alhora, que algun cop ho hem fet, és una bogeria. Bueno, sí, ocupa molt. però ens agrada molt. Però, clar, per això està aquí també. Continuarem amb el vell. Nou. És que em posis a prova, que és fàcil. Doncs el més vell, no sé si molts de vosaltres reconeixereu aquesta pantalla, segur que sí, que és del Hero Quest, l'original del 89, que el tinc, doncs això, des que era un nen. Des que era un nen, aquest joc personalment li tinc molt apreci, molt carinyo, i havia de ser aquest. El més vell que tenim ara mateix és aquest. Tot i que jo no ho sabia, el més nou és el Clockworker, que va arribar... Ho he dit bé, no? Sí, Clockworker, que va arribar per motius que desconec durant el Black Friday. Sí, aquestes mandangues del Black Friday, sí. Bueno, vaig buscar i vaig trobar aquesta oferta i em va semblar molt maco, perquè a més com ens agrada el rotllito aquest de steampunk, sí. Estava claríssim que t'agradaria. Encara no l'hem provat. No ho sabem. Encara no l'hem provat. Però està clar. Està clar. He llegit que diu que està roto, que no sé què i tal, però a mi m'és igual. M'agrada, el provarem i jo crec que es quedarà. Continuem amb el següent tag, que és el lleig, sí? Lleig? Ah, sí, exacte, aquí el teniu. Bonic. Lleig bonic. Teníem pensat ensenyar l'After the Virus, però com que ja està molt extès el tema de que és bastant lleig... Que no a tothom li sembla lleig, però hi ha molta gent que sí. Hem decidit aportar una novetat, que és el Soviet Kitchen. És un joc molt divertit, però que és lleig, és molt lleig. Conceptualment costa fer-lo bonic, perquè ungles... Sí, hi ha les il·lustracions... És que ja no és la il·lustració que sigui lletja, sinó que és el què, aquest estil... És lleig, és lleig. Però molt divertit. Però és xulo, és molt divertit. I per contra, el més bonic, que per aquí veieu un element que és molt significatiu d'aquest joc, que ja coneixereu segurament, és el Everdell, que jo crec que aquí també hi ha unanimitat. Sí, que es vegi aquí. Edició col·leccionista, que encara és, si era maco, encara més maco, saps? Amb els components de l'edició col·leccionista. Aquí estem molt d'acord. Aquest joc és molt maco, les il·lustracions són precioses, els components, tot i que la gent diu també a vegades que l'arbre emprenya i tal, però és igual. S'ha de jugar amb l'arbre, que és com s'ha fet el joc, i mola molt. I un gran joc. Quin més? El següent és difícil, fàcil. Com difícil, que podria haver entrat en el nou també, perquè aquest va venir amb l'altre. Amb el Black Friday. És Excavación Tierra.
val? Que va cridar l'atenció i és un joc, és un euro d'Orillo. Això has dit? Sí, dels que tenim jo crec que sí. Teníem l'altra opció que és el Freya, perquè també és dens així, però aquest és que el Freya té més il·lustració, entra millor. Aquest té molt de símbol, és més xungo, és de comerç. Però xulo. És xulo, però jo crec que dels que tenim ara mateix, així com De densitat. d'Orillo, seria aquest, de difícil. Aquí ho hem tingut molt fàcil, perquè en Jordi està enganxat Sí, bueno. al Hit. Com a joc fàcil, però a més de relació lo ràpid que s'aprèn a jugar i la diversió que porta. Clar, és que és fàcil d'explicar, fàcil d'entendre. I que jugues una partida i sempre et venen ganes de fer-ne Sí, més. és molt xulo. S'ha de dir que en solitari o quan jugues amb les llegendes, el joc fàcil no és. No fàcil de guanyar. No fàcil de guanyar. Fàcil de jugar. Fàcil de jugar, d'explicar i això. Estem d'acord. Vale, ara tenim barat, car. Com a bagato hem triat aquest, que és el Sos Titanic. Perquè pel preu que el vam aconseguir, perquè a més estava rebaixat i tot, la producció que té, que veiem amb el llibret aquell, les il·lustracions de les cartes i tot, jo trobo que és un joc que és un bon joc, al final és molt senzillet de jugar i tal, però pel preu que té, podria dir que és el més barat en relació al que ens ha portat. Aquí hem tingut una miqueta de debat de si havíem de posar l'Arkham Horror, que també té la seva tela, però al final hem contemplat no només que com a joc bàsic, el Marvel Champions, com a bàsic, és un joc assequible. Sí, però clar... Però quan et comences a tornar majareta... No et pots quedar només amb allò. Ja sabem que un LCG és el que té, deixes els quartos. A més, aquí és que ho vam agafar quasi tot, menys lo d'X-Men, que ja ens han plantat ja. També tenim l'Arkham LCG, però no ens hem gastat els diners que ens hem gastat en això, perquè a més ho tenim tot en un calaix, amb caixetes fetes amb impressió 3D... Vamos, que jo crec que aquest és el més car de tots que tenim ara mateix. Molt guapo, molt guapo. N'hi ha més. Molt guapo. Encara n'hi ha més. Ara toca el que potser és més... Bé. Què? Pitjor, millor. Pitjor, millor. És molt subjectiu. Sí. Pitjor, diria que ha costat, però no és veritat, perquè ho teníem bastant clar, però perquè em sap greu, perquè soc molt fan de Conan. Quan vaig veure aquest joc vaig dir, ala, que guapo, les il·lustracions m'encanten, però el joc en si no li fa justícia. Perquè a més és un joc, és que és una espècie de joc d'apostes, que no enganxa gens bé, a més no funciona bé, i em sap greu, la veritat és que em sap greu dir-ho, perquè jo esperava que realment fos un bon joc de Conan, que de fet encara no tenim un joc, allò que dius, hòstia, que guapo, de Conan. Amb les hores que li van fotre l'ordinador al Conan, no... El que m'està fent pensar que hem de posar la carta dels Reis. Què? Un joc de Conan. Aquí sí que jo em pensava que hi hauria més controvèrsia, però ens vam posar d'acord molt de pressa, perquè és un dels meus jocs preferits del món mundial, tot i tenir punts en contra, com per exemple que està en anglès. Sí, o que sempre et guanyo. Però... no sé. Sí, és veritat, però és que és igual. Normalment sempre perdo, però amb aquest acostumo a guanyar. El Lords of Waterdeep, que tenim l'expansió de... Bueno, són 2 en 1. Sí. Que crec que són les úniques que han sortit. És molt bo, és molt xulo. M'encanta. Sí, i a més, lo ben equilibrat que està, tot, l'ambientació... No l'has de vendre. No, és veritat. És molt guai. És molt xulo. Està en anglès, però... Val la pena. Sí. Ara, un que també ens ha costat decidir, que és el curt llarg. Com a joc curt, tot i que fins ara hem deixat de banda bastant bastant no. A tots els jocs infantils que tenim, aquí sí que hem inclòs aquest, perquè és el Magic Rabbit, perquè és un joc que dura exactament... 2 minuts i mig. Això, 2 minuts i mig. Va amb un rellotge de sorra i ja està. De 1 a 4 jugadors... I com és un molt bon joc, també l'hem volgut colar aquí perquè està molt bé. Com a joc llarg, tot i que ja l'hem tret abans... Repetimos. L'Arkham Horror. És un joc llarg, que a més l'hem decidit posar aquí perquè encara que des que el comences a muntar saps que perdràs... És molt probable que abans no perdis, potser passaran 8 hores, ens encanta
I bé, és que és això, llarg, ho és, un Sí, rotllo. jo, dels que tenim, és el més imprevisible i que és això, pots acabar fent una partida llarguíssima A menys per que hagis, acabar perdent. no sigui que hagis previst que duraràs 8 hores de partida i et moris en mitja hora. Això també pot passar. Aquest l'ha decidit en Jordi sol, acompanyat. Perdona, però sí. Com deies, sol trio jo i trio el Robinson Crusoe, boníssim, amb aquesta expansió que no he provat encara i la tinc des de fa molt de temps. Antiludoteca? Sí, però l'havia de tenir, perquè a més li afegeix un rotllo de misteri i tal que... Que no ho sabem. Per què és millor sol? Perquè, o sigui, és un joc. Ja t'ho dic jo, perquè jo no vull jugar. Però sí, és boníssim, no saps el que et perds. Ja. Perquè ja per temàtica és que li escau, o sigui, per jugar sol és ideal, però és que és un joc boníssim. Però es pot jugar acompanyat, també, Però com a solitari, jo aquest el triaria sempre. Posa un cartellet, busco amics. Sempre, no necessito amics per jugar això. I a la contra, per jugar acompanyat, hem triat, o sigui, un joc que puguis jugar en solitari, Sí, val? però que acompanyat és molt millor, que és Dune Imperium. Perquè, a més, és un pedazo de joc. I un univers que ens agrada. Sí, també. Però aquest joc és molt bo i, a més, amb més persones es viu més el joc. I està també molt ben equilibrat. Molt bon joc. Estem molt contents amb aquest, sí. I ja l'últim antònim de tots és relaxant i estressant. I com a joc tranquil, per excel·lència que tenim, seria el tranquil·litat. És que ens ho ha posat molt fàcil. Aquest sí. És molt fàcil, aquest. No hi ha hagut cap mena de... De discussió? No. És un joc d'1 a 5 jugadors i que s'ha de jugar en silenci. Però no cal que parlis fluixet. És que és el que m'aboca. Jo veig aquesta caixa i ja em relaxo. Però no tindràs son, No, perquè és molt divertit. És guai, però la mecànica és molt tranquil·la, molt relaxada. S'ha de pensar bé. I és, això, un joc tranquil. Tranquil. I aquí tampoc hem tingut cap mena de dubte per triar el joc més estressant que tenim, que és el XCOM. Això sí que és estrès. Això és estrès del bueno, perquè s'ha de dir que s'ha de jugar amb una app que et va posant... Els temps de cada fase. Cada un porta un rol i has d'anar... D'aquests en temps real, tens els seus moments de pausa, però quan estàs allà en acció és molt estressant, però és una passada de joc. Doncs ja està, fins aquí aquest vídeo del tag dels antònims. Espero que us hagi agradat. Aprofitem per tornar a donar les gràcies a la taula plana per haver-nos nominat. Ens ha agradat molt fer un tag i més a més aquest, que tenia la seva guassa. Sí. Pensava que ens costaria més, decidir-nos pels jocs, però al final ha estat prou bé. Això, si us ha agradat o teniu alguna opinió al respecte, ens podeu comentar i seran benvinguts els vostres comentaris aquí a la República Juganera. I ara ens toca nominar a nosaltres i nominem a Casella d'Eixida. Esperem que us agradi, que vulgueu fer el tag i esperem poder veure el vostre vídeo ben aviat. Això mateix. I nosaltres ja ho deixem aquí. Fins al proper vídeo. I mentrestant, ja sabeu, no deixeu de jugar.